al cap del carrer i hem de romandre vigilants a la plasmació de l'acord a la LOFCA. Si ho fem junts, serem més forts i els nostres interessos estaran més ben defensats. Ni govern ni societat tenim dret a relaxar-nos. Ens hem mantingut ferms al servei del poble de Catalunya i ara la ciutadania ha de veure com aquest acord es posa al seu servei. Aquest acord i els recursos que se'n deriven donen aire a l'agenda de canvis estructurals del govern. La societat civil i, sobretot, els agents econòmics han de ser capaços de generar noves idees, nous projectes, noves iniciatives per afrontar la crisi econòmica. Durant molt de temps, el sistema de finançament ha estat una llosa massa pesant que ens ha impedit aprofitar oportunitats. Ara és l'hora d'aixecar aquesta llosa. El sostre de vidre que ens impedia créixer, sovint invisible per la mirada interessada d'alguns, s'ha trencat i és hora d'aixecar-se amb confiança. Aquest és un país que s'espavila, un país d'il·lusió, d'esforç, de treball. Un país on sector públic i privat són capaços de treballar conjuntament. Fem-ho. Són molts encara els reptes que tenim pendents. Catalunya val la pena. Molt bona tarda i moltes gràcies per haver-nos volgut honorar una vegada més amb la seva presència. Poques coses queden per dir a les acaballes d'aquest acte, però celebro tenir l'oportunitat d'expressar unes paraules d'agraïment i de compromís també davant de tots vostès. Paraules d'agraïment al suport i la comprensió que la societat civil del país ha demostrat al llarg d'aquest procés, un procés llarg, massa llarg i difícil, també massa difícil de negociació del nou finançament. Un suport que ha estat exigent i crític, i així és com l'hem sentit, i així és com havia de ser. Un suport que ens ha esperonat i animat a seguir de manera tenaç la via traçada per assolir l'objectiu que ens havíem fixat. Un suport que ens ha fet més conscients encara que servim i defensem els interessos de tot un país, de tot Catalunya, més enllà de la lògica institucional i política. Un suport que ens ha refermat en la convicció que el nou Estatut era i és l'eina que vol la societat catalana per progressar en les seves aspiracions, que l'enorme esforç emprat i també el desgast sofert durant el procés estatutari no havia estat en va. L'Estatut marca avui per avui l'únic camí viable, més sòlid i compartit majoritàriament per la societat catalana per avançar en el nostre autogovern. Per això he dit i repeteixo ara que difícilment puc admetre que algú pretengui que defensa i defensarà l'Estatut més del que ho faci el president de la Generalitat i el seu govern. Igual sí, més no. El resultat obtingut en la negociació de l'acord extraient el màxim potencial del que preveu l'Estatut en matèria de finançament ha estat la confirmació que tot l'esforç d'aquests anys tenia un sentit. El nou finançament és el guany més important de l'opció estatutària per progressar sòlidament en la nostra capacitat d'autogovern. Ho és per al seu resultat intrínsec, com ha explicat al llarg d'aquests dies de manera molt especial el conseller Castells i avui també totes les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula. Tot i que arriba en un moment de profunda crisi econòmica, una crisi sense precedents i també amb la caiguda espectacular de